Una nova edició de l'Etnomúsic. Com sempre, jo crec que anem a oferir als valencians i valencianes una acurada selecció de diferents tipus de música d'arrel, també amb grups valencians, per a que tinguin l'oportunitat de tota la gent que és seguidora d'aquesta música d'arrel ètnica, que tinguin l'oportunitat de continuar acudint al Festival de l'Etnomúsic. No s'ho espera a nosaltres, sinó ja a nivell estatal és una referència d'aquest tipus de música. Esperem que aquesta selecció satisfaga igual que totes les edicions passades i reforcem la presència als pobles, enguany per segona vegada fent concerts a nivell local en 3 poblacions i ja és la segona vegada i esperem que l'any que ve, si n'hi ha possibilitats, puguem incrementar aquesta part dels pobles per a que tots els grups que venen alguns cantants i grups importants foranis, no sols puguen actuar a València, sinó que puguen fer una mini gira per la demarcació de la Diputació de València i arribar a més valencians i valencianes.